Avui parlarem dels números, perquè els números són molt importants en una campanya. Són faves comptades. Regidors, pressupostos i enquestes. I ai, les enquestes pinten bastos per a la parella de fet Fernández Trias. Totes diuen que a ells dos no els surten bé els números. I és que sigui com sigui, el número de moda és el 0. El senyor Sarcosito Fernández insisteix en la seva tolerància zero. I no pas a la lactosa o al gluten. I és que, clar, si la tolerància és 0, la intolerància és 10. I és que ja se sap, els del PP a l'hora de jugar amb els números no passen del 0 i de l'1, blanc o negre. En canvi, al senyor Portabella li va el 10. Cos 10, 100% fibra. L'únic que li falta per fer el plènol 15 és demostrar que és més que una cara bonita. I és clar, si ell no ha sigut i no és culpa seva, què ha estat fent aquests últims 8 anys? 0 responsabilitats. El senyor Hereu apareix a la revista Zero, deixant clar que aposta per una Barcelona respectuosa amb la diversitat i per ampliar els drets civils sense discriminacions. Qui se sent com un 0 a l'esquerra és el senyor Trias, i és que les comparacions són odioses. Mentre ell es queixa de les 10 coses que no li agraden, el senyor Hereu presenta les 25 propostes que configuren el seu model de ciutat. A veure, a l'esquerra en tinc 25 i a la dreta en tinc 10. Buf, crec que la cosa està clara. 3, 2, 1, 0. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.